El número 1 d'avui té una bateria que dura 7 dies i costa menys de 30 euros. Top 5 de rellotges intel·ligents per a teletreball. Ara és el torn del número 5. Aquest model es ven a 30 euros i 10 cèntims i ha rebut 4.1 sobre 5 a les 5 estrelles d'EM 93 ressenyes. Les opinions són mixtes. Alguns usuaris el consideren una compra excel·lent per al Ronin, assaltant la qualitat de la connexió amb el telèfon i els acabats atractius. No obstant això, hi ha qui ha tingut problemes greus, com una pantalla bloquejada que impedeix accedir a qualsevol funció i una durada de la bateria que no supera el primer mes. En resum, el número 5 ofereix una bona qualitat per al seu preu, però la fiabilitat pot ser una incògnita. Si busques una opció barata i estàs disposat a assumir algun risc, aquest podria ser el teu. Anem al lloc 4, on la relació qualitat-preu comença a entar-se. Seguim amb el número 4, disponible per 22 euros i 8 cèntims. Ha aconseguit 4 punts sobre 5 a les 5 estrelles EM 107 opinions. Els usuaris el descriuen com un rellotge pràctic i fàcil d'utilitzar, amb una bona durada de càrrega. La configuració amb iPhone és ràpida, però alguns experimenten dificultats per carregar la llista completa de contactes o per connectar-lo amb marques de telèfon menys conegudes. En general, el número 4 ofereix una experiència sòlida per a principiants, encara que la compatibilitat limitada pot ser un inconvenient per a alguns. Parlem del 2026 valor. Aquest rellotge es troba a 19 euros i 99 cèntims i ha rebut 4 punts sobre 5 en les 5 estrelles amb 1.199 opinions. El 2026 valor ofereix més de 100 modes esportius, notificacions de WhatsApp i trucades via Bluetooth, a més un monitor de son i un pulsòmetre. Els usuaris l'aprecien per la seva gran pantalla de gairebé 2 polzades, que facilita la lectura durant les videoconferències. No obstant això, algunes crítiques apunten que la sincronització amb algunes aplicacions pot ser irregular. En resum, el 2026 Veloç és una opció econòmica i multifuncional que cobreix les necessitats bàsiques del teletreball amb una bona relació qualitat-preu. Si t'ha agradat aquest top i vols més recomanacions per treure el màxim profit al teu espai de teletreball, subscriu-te al canal i activa la campana per no perdre cap vídeo. Comencem amb el número 2. Aquest model es fareix per 24 euros i 75 cèntims i ha aconseguit 4.7 punts en les 5 estrelles EM 194 opinions. Les crítiques destaquen la seva connexió Bluetooth instantània, que permet fer i rebre trucades sense treure el telèfon del butxaca. Un usuari comenta que la bateria dura gairebé 5 dies i que el color rosa és discret però elegant. Altres al·lurien la facilitat d'encaixar-lo amb l'app del mòbil i la possibilitat de personalitzar les notificacions. En resum, el número 2 combina disseny modern i una funcionalitat completa per a qui treballa des de casa. No obstant, alguns comentaris apunten que la qualitat de construcció podria ser una mica més robusta, però el preu segueix sent molt competitiu. Així que el número 2 és una opció molt atractiva per a qui vol una solució assequible i funcional. Recorda que tens els enllaços actualitzats a la descripció per comparar preus o llegir opinions. Finalment, arribem al número 1. La millor elecció per a treballar des de casa. Aquest model costa 30 euros i 99 cèntims i ha aconseguit 4.2 sobre 5 en les 5 estrelles en 4.065 opinions. Les crítiques al·ludien la pantalla tàctil de gairebé 2 polzades, fàcil de llegir durant les reunions virtuals i la gran varietat d'esferes i aplicacions per monitoritzar passos, calories i son. La configuració és senzilla i la interfície de pes intuïtiva. Tot i això, alguns comentaris es queixen del cable de càrrega magnètic, que sembla deteriorar-se després d'un mes d'ús. En conjunt, el número 1 ofereix una experiència completa i versàtil, amb un preu insuperable per a les funcions que proporciona. En resum, si busques una bateria duradora i un disseny elegant, el número 1 és la teva millor aposta per a un pressupost encara més reduït, però amb moltes funcions. El 2026 Veloç i el número 2 són opcions sòlides. El número 4 és ideal per a principiants que volen una configuració ràpida, mentre que el número 5 pot servir com a regal esportiu si no et preocupa una possible fallada. Finalment, el número 5 i el número 4 t'ajuden a valorar quina prioritat dones a la fiabilitat versus el cost. Tria el que millor s'adapti a les teves necessitats i mantingues la productivitat al màxim.